Pas de gegant del Club Futbol Sala Fontcoberta en les seves aspiracions de lluitar per l'ascens de categoria després de derrotar el líder, el Lloret C, per un contundent 9-0. Els quatribarrats van fer coincidir un dels millors partits de la temporada amb la visita d'un rival directe al pavelló de Malianta, el que permet als del Pla de l'Estany retallar distàncies amb els llocs capdavanters i situar-se només 3 punts del segon lloc, que dona dret a pujar a primera divisió catalana. El Lloret C es presentava a Mianigues com a líder de la competició amb 6 punts més que el Fontcoberta, que per tant afrontava un duel clau a només 5 jornades per acabar la Lliga. Si perdien, els locals ja s'allunyaven gairebé definitivament de la primera posició, però si aconseguien la victòria, com així va ser, podien comprimir força la part alta de la taula. Invictes a casa, els fontcobertins venien de guanyar el Begú per 6-2 i confiaven en les seves possibilitats, malgrat que en la primera volta havien caigut per 5-1 a Lloret. Per si això fos poc, el Lloret C és l'equip menys golejat del grup i fins aquest diumenge encaixava una mitjana de poc més de 2 gols per partit. Però com dèiem a l'inici, el Fontcoberta va tenir una de les millors actuacions de la temporada i tot li va sortir de cara per acabar aconseguint un triomf sorprenentment contundent. Ja al minut 5, els del Pla de l'Estany s'avançaven amb gol d'Oriol Planes i abans de l'equador de la primera meitat, Simon Rodríguez doblava l'avantatge. Just abans del descans, Jordi situava un tranquil·litzador 3-0 a l'Electrònic. Lluny de conformar-se, el Fontcoberta va seguir sent ambiciós i 2 gols més de Roger Carbonell i de Joel Costabella significaven el 5-0 al minut 5 de la represa. El Lloret no va poder fer res més que veure com l'efectivitat local feia anar augmentant la renda fins al 9-0 final. El Sant Gregori i el Mugàvers lidera ara aquest grup 7 de segona divisió catalana amb 31 punts, seguit del Jovent de Mollet, que passa a ser segon amb 30. També en suma 30 el Lloret C, mentre el Fontcoberta és quart amb 27 punts i, per tant, només 3 de les places d'ascens. Aquest diumenge de Sant Jordi, els quatribarrats afrontaran un duel clau a la pista del Tordera, el cinquè classificat.